A part de les habituals manifestacions sindicals, el passat 1 de maig va viure's a Catalunya una mobilització diferent, atípica, la que organitzava la plataforma Prou Peatges amb la campanya No vull pagar, a la qual van adherir-se milers de ciutadans d'arreu del territori català. El cert és que aquest moviment ha tornat a portar el debat aquí al Parlament sobre la necessitat que a Catalunya hi hagi peatges o que aquests s'abonin a partir dels impostos que els catalans paguen a la resta de l'Estat. Nosaltres hem volgut entrevistar un dels diputats d'un dels partits que més ha donat suport a aquest moviment. Es tracta de Toni Strubell, diputat de Solidaritat Catalana per la Independència. És molt important que els polítics estiguem al costat de moviments així. Un punt de transgressió és absolutament necessari per aconseguir de trencar les injustícies d'aquest règim autonòmic, autonomista, un règim on és evident que no hi ha justícia pels catalans pel que fa a infraestructures, no hi ha justícia pel que fa a espoli fiscal, i penso que cada vegada la contestació social és més important. Això té molt de futur. Avui a la xarxa el gran comentari és el següent pas. Jo, en lloc de mirar enrere, també voldria mirar una mica enrere, en lloc de mirar endavant, voldria mirar una mica enrere, en el sentit de comparar els moviments a la Índia i els moviments ocorreguts en altres països on s'ha lluitat per la independència, el fet d'incidir en aquestes àrees de transgressió. Pensem que Gandhi, que era un líder independentista de la Índia, va introduir dues revolucions, la revolució del fus i la revolució de la sal, que van ser un intent de desmuntar l'espoliació econòmica de la Índia per part de Gran Bretanya. I aquí tenim una situació en què el monopoli és exercit en part per l'Estat, però també en part per Convergència i Unió, en aquest cas, que penso que té a la mà, i en tot cas això es veurà en els propers dies, el fet d'atemperar la reacció possible d'Abertis. És una empresa que treu centenars de milions d'euros de la butxaca dels catalans. Penso que tota l'economia catalana es veu afectada per aquesta situació, i el que no pot ser és que Convergència i Unió donin empara a una empresa, a un sistema d'autopistes de peatges que estan amortitzades des de fa molts anys. Pensem que algunes porten 40 anys i més i per tant estan totalment amortitzades. Per tant aquí estem simplement parlant de la continuació d'un negoci que xucla de l'economia catalana i que en altres parts de l'estat espanyol no existeix. Per tant, això és una clara discriminació. Si hi ha una empresa on Convergència té molt de pes és Abertis, i tinguem en compte que penso que ens haurien d'explicar, estaria molt bé una explicació per part del govern sobre la composició del Consell d'Administració d'Abertis, on hi ha una gran quantitat d'exmembres destacats del partit de Convergència i Unió, començant pel secretari, el mateix secretari del Consell d'Administració, el senyor Roca i Junyent. I jo crec que ens deuen una explicació. Jo penso que Abertis no pot ser un cementiri d'elefants on vagin exdirigents de Convergència a tenir magnífics sous a costa del poble de Catalunya, per veure si han simpatitzat o no. La seva intervenció a l'hora d'impedir les multes és molt important. Tots els juristes que jo he sentit i amb els quals m'he entrevistat aquests dies han assegurat que la base jurídica pel qual es pugui multar en els valents que han format part d'aquest moviment, els quals jo voldria aprofitar aquesta ocasió per felicitar, perquè penso que també la campanya de fer-los por i la campanya d'intentar vendre això com simplement una acció de solidaritat, quan penso que solidaritat ha estat importantíssim, però penso que hi ha hagut molta més cosa, hi ha hagut dirigents d'altres partits també presents, i em consta fins i tot que algun important alcalde de Convergència ha fet algun tuit, alguna piulada, en el sentit de donar suport al moviment. Penso que això és important. Penso que les fórmules de peatges encoberts, és a dir, de peatges que es paguen a través dels impostos, és un molt millor sistema que no pas el sistema de peatge tal com el tenim avui. L'aspecte més important no és pas posar-hi dates, sinó veure la reacció de la gent, l'actitud. La gent està veient massivament que això és insostenible, això és insostenible. Tenim una situació que no es pot admetre i penso que cada dia hi ha més gent que trenca amb els patrons clàssics del consumisme més conservador i veu que aquí o fem un moviment o ens quedarem molt aletargats i molt endarrerits respecte a la capacitat de ser competitius dins d'Europa. Desmantellar el tema de les autopistes és un tema absolutament necessari i clau per tal d'introduir elements positius de cara a fomentar la indústria i l'economia productiva a casa nostra.